Hola, en este vídeo farem un repàs sobre l'ortografia de les grafíecs X, TX i Y. El que veurem és quines grafies són les que s'utilitzen per al so palatal africat sord i sabem que aquest so és el que fa la X en xiquet. El que ocorre és que aquest so no sempre es representa mitjançant la X, sinó que podem fer-ho amb tres grafies distintes. Una, òbviament, és la X. Aquesta es posa al començament de paraula, també darrere de consonant, i a final de paraula sempre que vaja precedida d'una consonant. Alguns exemples d'això són aquestes paraules que tenim ací. Al principi, xocolate o xaval, després de consonant, anxova, carxofa, porxada, i a final de paraula precedida d'una consonant, ponx o ells. El que passa és que hi ha excepcions. A principi de paraula hi ha alguns topònims, com per exemple Txèquia o algunes paraules estrangeres, com xapela, que usen la TX al principi de paraula, però són els menys. La TX habitualment s'escriu entre vocals i també a final de paraula si abans va una vocal i els derivats també es fan amb TX. Per exemple, entre vocals empatxar, ratxa, milotxa, cautxú, i a final de paraula precedida per vocal. Empatx, una paraula com aquesta és empatxar, que també és amb TX, despatx, com per exemple despatxos, cartutx, una derivada seria cartutxera. Sempre que les derivades utilitzen també la TX. I finalment, per a este so també podem utilitzar la IG sempre a final de paraula. En este cas, quan vaja precedida de vocal i que els derivats s'escriguen amb GJ o TJTG, per descomptat. Els exemples que tenim són aquests. Raig, com veiem rajos és amb J, roig, rojos, roges és amb J o amb G, desig, com veiem desitjos, desitjar. Llavors, com a resum, a final de paraula hem de veure quina és la vocal precedent o la consonant precedent i llavors triar depenent dels derivats. I això és tot.